La il·lusió, la novetat, submergir-se i compartir les emocions del món oníric és una forma de viure. El suport a la cultura ha estat per a mi una necessitat sempre. L'any 1985, i amb disseny de Jaume Gomà, vaig fer i editar el primer llibre de fotografies en color de Platja d'Aro. Una simpàtica anècdota va fer que Javier Pont en col·laborés en la portada i la seva germana en la presentació del llibre. Amb una TV3 recent iniciada, Javier Pont estava de moda a Televisió Espanyola, que en aquells moments gaudia de la major part de l'audiència televisiva. Directo en la noche s'emetia des de Lloret de Mar per a tota Espanya, i així començava Javier la seva carrera artística com a presentadora. L'Ajuntament, presidit per l'alcalde Ramir Pons, va donar-me suport i fer-me la presentació. La Diputació, Generalitat i proveïdors amics van donar-me suport en el projecte. El meu segon projecte cultural va ser el llibre Pintors de l'Empordà avui, el 1993. L'Empordà és bressol de grans savis i artistes. Per fer el llibre, l'aquarel·lista i amic Pere Coll va ser important en la selecció i Josefín de Platja d'Aro, fonamental. El savoir-faire de Josefín ens va permetre introduir a casa dels artistes per fotografiar-los de la manera més íntima i relaxant. Sebastià Goday va prologar el llibre i Josep Miquel Cervià, a més del segon pròleg, va fer entrevistes als artistes, conseqüència de les quals van sorgir articles molt poètics i punyents alhora. El Museu de l'Empordà de Figueres, la Fontana d'Or de Girona, la Sala Fortuny de Barcelona i el Castell de Benedorrins de Castelldaro van ser escenaris d'elegants presentacions. Totes elles van comptar amb la presència de destacades personalitats del món de l'art i de la cultura en general. Quanta emoció veure aquesta plaça de Castelldaro tan plena. En aquesta paret es va projectar l'art del segle XXI, el tercer dels meus projectes culturals. Companys de viatge imprescindibles van ser Train Fotografia, Josefín de Platja d'Aro i els artistes convidats. L'art del segle XXI van ser dos audiovisuals, combinació d'art virtual, cinema, pintura i focs d'artifici, combinats amb dues exposicions dels pintors Lluís Roura i Ramon Pujol Boira. L'alcalde Joan Giraud va creure en el projecte i l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro-Segaró ens el va subvencionar amb el 25% del pressupost més la cessió del Castell de Benedorrins per a les exposicions.
La Vanguardia ens va col·laborar en publicitat. En aquells moments estava obrint la delegació a Girona i Peralada amb els vins i caves. Narcís Carreras va fer les presentacions, amb una nombrosa assistència de públic. La directiva del Barça, presidida per Francesc Polidó, també va assistir-hi, conjuntament amb el senyor Saló de la Vanguardia, l'alcalde de l'Escala, Jordi Comas, Joaquim Vidal, entre d'altres. Les exposicions de Lluís Roura i Ramon Pujol Boira van fer-se a dins del castell, combinades amb les de Collama i Pedecoll i els audiovisuals. Cent petits documentals dins l'espai català transfronterer i de nom genèric Fem País TV va ser el quart projecte cultural, corria l'any 2008. Destacar l'excel·lència dels països catalans va ser la intenció. Des de Perpinyà fins a Santa Cristina d'Aro es va aconseguir, però m'han faltat masses pobles entremig. No van ser suficients els ajuntaments i consells comarcals que van donar suport al projecte i Fem País TV va haver d'acabar el 2013. Vull destacar les persones que es van sacrificar i ajudar alhora a la realització del projecte, especialment a Marian Iglesias, com a segon càmera a Santi Zurita i per les informacions al web a Maria Lluïsa Païssa i a Marc Serra. Un treballat documental sobre Colom em va servir de cloenda, en aquest cas amb la productora Tra Infografia i l'historiador Jaume Aimar. Colom i Calonge va ser presentat amb gran èxit de públic al Castell de Calonge. Colom i Calonge va ser un dels 3 documentals seleccionats al FICAT de Roda de Berà i el Festival de Cinema de Girona va ser guanyador el 2013. Jaume Païssa? Sí, em dic Antonio Barrero, veuràs, no ens coneixem. Volem engegar un festival de cinema a Roda de Berà i ras i curt. Necessitem una campanya publicitària als cinemes. Així se'n va presentar l'Antonio Barrero, director del FICAT. 13 anys després ens retrobem al davant de l'hotel de Comarruga, on poc després ens vam conèixer. Antonio, Què tal? molt bé, tu? He col·laborat a les 13 edicions del FICAT, amb el vistiplau de la família Agustí, del cine. També m'han col·laborat artistes de disciplines vàries. Amb l'historiador Jaume Aimar, la productora Tra Infografia i l'actor Joan Frank Xansonet vaig presentar el documental Colom i Calonge. Va ser seleccionat entre els 3 millors d'aquell any. La pianista gironina Manu Palancar va fer-nos un delicat espectacle previ al visionament de la pel·lícula Pau, la força d'un silenci. Una performance original i exclusiva juntament amb el pianista i compositor Jordi de Vera, amb coreografia dels ballarins de dansa contemporània Raúl Lorenzo, Paola Prats i Bel Carruana i la col·laboració de la violoncel·lista Cèlia Joan. Les bones relacions que he tingut amb proveïdors i algunes institucions i empreses m'han permès fer realitat els meus somnis i, com no, ajudar a la cultura alhora. Vull aquí destacar a l'Ajuntament i als magatzems Vall de Platja d'Aro i a Silvent Saragossà i al seu grup d'empreses de Peníscola. Gràcies al treball regular amb ells i la confiança que em van fer, he pogut ajudar una mica més al món cultural i, com no, al FICAT. Gràcies, Antonio Barrero. Ha estat un plaer haver-nos trobat pel camí. Que hi hagi FICAT per a molts i molts anys. I a la col·laboració de la família Agustí de la cadena Usina, el primer espot del FICAT, parlem de l'any 2008, es va poder veure en nombroses sales de cinema d'arreu de Catalunya. I des d'aquell moment, el seu compromís amb el FICAT ha sigut constant i creixent, fent una importantíssima tasca de mecenatge ininterromput durant 13 anys que li agraïm i valorem. Gràcies a ell hem tingut música en directe, dansa, estrenes de produccions i presències notables de la indústria cinematogràfica. Publicista de professió,
persona compromesa amb la llengua i amb la cultura, va néixer al barri barceloní de Sants. Descendent d'una saga d'artistes, als inicis dels 60, es va introduir al món audiovisual a través de la fotografia d'estudi i les arts gràfiques. Va ser el primer fotògraf de fotomecànica d'Antonio Asensio Pizarro, després president del grup Z, amb qui mantingué una llarga amistat. Va treballar 7 anys a La Vanguardia, on va desenvolupar tècniques pioneres de reproducció fotomecànica. L'any 77 va fundar la seva empresa de fotografia i màrqueting i es va iniciar al món de la publicitat a les pantalles de cinema. Va crear la revista On anirem avui, amb informacions de la Costa Brava. Alhora, també va iniciar diversos projectes culturals, com la publicació de 2 llibres de fotografies pròpies sobre Platja d'Aro i sobre pintors de l'Empordà. També va publicar una trentena de reportatges sobre artistes de la nova edició de Girona de La Vanguardia i va crear el projecte Fem País TV, amb més de 100 videoreportatges realitzats arreu de Catalunya i que també podeu veure al seu canal de YouTube. Al llarg dels anys, mitjançant les capçaleres pròpies de la seva empresa, el cinema, Païssa ha continuat donant suport a múltiples activitats culturals de Catalunya i també als seus artistes. I és actualment un referent del món audiovisual amb una llarga trajectòria de centenars d'espots i campanyes publicitàries en pantalles cinemes de tot Catalunya. Continua en actiu, juntament amb els seus fills, Berta i Octavi, als quals també agraïm el seu suport logístic per preparar avui aquest acte i també la seva presència avui entre nosaltres. El Jaume continua en actiu i ho fa perquè creu en el talent de la gent jove i també en la necessitat d'ajudar-los a obrir-se camí. El seu altruisme està per sobre de les seves pròpies necessitats personals. Continua donant suport a múltiples activitats culturals de Catalunya i als artistes que les liderin, pintors, músics, cineastes, etc. En algun lloc o altre de les xarxes, ell ha comentat que aquest reconeixement era excessiu. Però també hem pogut llegir comentaris de gairebé 200 persones que contestaven i que opinaven, igual que nosaltres, que aquest és un reconeixement molt merescut. Gràcies, Jaume, pel teu compromís personal amb la llengua i amb el país. Gràcies per ser gran, per ser savi, per compromès, per ser coherent, per ser bona persona. Gràcies per tot allò que has fet, que estàs fent i que segur que continuaràs fent. Demanem, si us plau, que ens acompanyis a l'escenari. Moltes gràcies a tothom. Jo crec que he dit tantes coses i tan excessives de mi que poca cosa més puc afegir. L'únic que sí que vull dir és que estic molt agraït a la gent del FICAP, a l'Antonio Barrero, i realment ha sigut per mi un honor formar part d'aquesta família. No hauria pogut ser sense l'ajut del vistiplau de la família Agustí, dels cinemes de cine, però ha sigut. I dit això, content de formar part de la família vostra, la família del FICAP, i una vegada més dir que em sembla excessiu aquest homenatge. Però bé, ja que em doneu l'oportunitat d'opinar, doncs diré que hi ha hagut països molt més importants que jo i molt més reconeguts, probablement. El principal, el Jaume Païssa i jo, músic i compositor. En Pau Casals va tocar diverses vegades obres d'ell. Ell va dirigir l'orquestra Pau Casals amb obres seves i van tenir una complicitat extraordinària. Realment es van admirar i apreciar molt i fins i tot va estrenar les obres principals, l'última a Buenos Aires, on Jaume Païssa va tenir el sac exiliar. Després hi ha un segon Païssa que també vull que el coneixeu, que gairebé el coneix tothom, que és en Joan Merli Païssa. Joan Merli Païssa, si aneu avui a la casa de Sant Salvador
i valoreu l'obra que hi ha penjada a les parets, us tinc que dir que bona part d'aquesta obra li va cedir, li va vendre, li va proporcionar en Jaume Merli Pahissa. Era un marxant d'art de Barcelona, tenien una molt bona relació també, i Merli va fer una exposició d'una pintora, Lluïsa Vidal Puig, que podia haver sigut la cunyada d'en Pau Casals. Això suposo que no ho sap gaire gent. I per últim, vull parlar de l'Albert Pahissa Berga. L'Albert Pahissa Berga ha estat capdavanter amb el primer Institut d'Investigació de les Malalties Infeccioses, que fins fa 4 dies no era important, però ara s'ha demostrat la transcendència que va tenir ell, iniciant el Valle d'Hebron, el primer Institut d'Investigació de Malalties Infeccioses a tot Espanya. Com tot, va acabar a Madrid, però va començar ell. I aquest el tenim també a prop avui, perquè estiueja aquí a prop, a Sant Salvador. Bé, aquesta és la ressenya dels països que realment sí que són importants. El cinema català està molt tocat, però no us ha d'espantar perquè ja ho estava als anys 30. Als anys 30 el principal estudi de cinema de so a Espanya es va crear a Montjuïc, a Barcelona, que eren els estudis Orfea. Els estudis Orfea va patir 2 incendis, el primer a l'any 36 i el segon a l'any 62. A l'any 62, en Josep Maria Roxoles, que era l'alcalde de Barcelona, quan va ser consultat sobre què tenien que fer quan s'estaven cremant els estudis, va dir: obriu les portes i les finestres de bat a bat. Volem dir que s'acabi de cremar, no? Vull dir, no us ha de sorprendre la situació del cinema català, perquè sempre han patit dificultats. Però ara, avui, i aquí toca defensar-lo, és a vosaltres. Vosaltres, gent del FICAT, sou els que ara heu de donar una empenta forta i trencar aquesta malastogança, aquesta manca d'inversions, aquesta manca de pressupost per la cultura, aquestes ganes de dispersar-nos. Heu de ser forts, sou forts, sou gent molt important i molt forta. Jo crec que sou gent molt potent i amb molta empatia, com ho demostra el fet que jo, que visco a 300 quilòmetres d'aquí, avui estic aquí amb vosaltres. Moltes gràcies a tots vosaltres i llarga vida pel FICAT i tots vosaltres. Doncs ara demanem que ens acompanyi Antonio Barrero, director del FICAT. Efectivament, Jaume, té de veure. No és excessiu això que fem, de cap manera. Com ho ha dit la presentadora, quan vam publicar la notícia que feien aquest reconeixement, de seguida tu vas compartir perquè ens segueixes, ens seguim mútuament, i vas posar això, és excessiu, m'ho mereixo, però efectivament una corba de 200 intervencions de persones lloant això, el teu valor, la teva empatia, el teu altruisme, el teu mecenatge, dient que artista, que tu mereixes, etc. Algú ha dit també elements i són homenatges que volia que estàs ja en una edat difícil. Jaume, de veritat, estem molt contents d'haver-te trobat, de fet, no és que et trobés, et vaig anar a buscar, i vas entendre molt bé el que et demanava el nostre projecte i has estat fidel, coherent amb nosaltres i has fet realment de mecenes autèntic, amb el sentit autèntic de la paraula. Has fet un mecenatge important a canvi de res i això poca gent ho fa. Ets una persona a la que admirem i volem tenir-te, tu ho has dit molt bé, ja formes part del FICAT, però ara encara més. Gràcies, doncs, i com has dit tu, llarga vida al FICAT i llarga vida a Jaume Pahissa. L'Antoni pregunta si vull dir